A part dels concursos socials, l'agrupació organitza també tota una sèrie de concursos amb caràcter anual i algun de bienal que tenen una especial importància, tant alguns dedicats a membres de l'agrupació com altres concursos que tenen projecció nacional o internacional. Pots comentar quins són aquests? Sí, a part dels concursos socials, com ja he dit abans, l'agrupació organitza diversos concursos que són oberts, o sigui que pot participar qualsevol persona, totes les persones que ho desitgin. En aquests moments tenim el concurs de l'Aplec de Sant Iscle, que aquest any s'ha celebrat la 37a edició, o sigui que portem 37 anys ininterromputs organitzant-lo, que és un concurs que s'organitza per, d'alguna manera, documentar el que és l'Aplec de Sant Iscle, que és una aplec que se celebra a l'ermita de Sant Iscle, en plena serralada de Collserola, i que, a més d'organitzar un concurs, les fotografies que s'obtenen d'alguna manera representen un document tant de l'Aplec com de l'època en què estan fetes. No hi ha dubte que en 37 anys totes les coses varien i encara que el lloc sigui el mateix, tant el vestuari de les persones com les activitats que s'hi fan han anat canviant. També organitzem el concurs Pere Viltró, que és un dedicat en homenatge a un dels fundadors de l'agrupació, Pere Viltró, que d'alguna manera aquest és el colofó de tot el final de tots els concursos socials, que se celebra també cada any, i també el Santiago Pinyol, que es celebra també en homenatge d'un dels socis fundadors, en Santiago Pinyol, que se celebra, el tema és les festes del barri del Pont Vell, que està entre Cerdanyola i Ripollet, i que d'alguna manera també documenten el que són els actes de la festa major d'aquest barri. També s'ha fet fins al 2010 la Bienal Internacional Aqueducte, que va ser un concurs que van començar a nivell local i provincial, més endavant va ser estatal, i quan ja portaven 21 edicions, 21 anys consecutius. De fet, van començar al mateix temps que es va fundar l'agrupació. Va passar a Bienal Internacional. D'aquests se n'han fet 21 anys, o sigui 11 edicions, i és un dels concursos que tenen més prestigi al món, han tingut més prestigi al món. L'última edició hi van participar 17.000 fotògrafs de 68 països. O sigui que això dona una mica la idea del nivell i de la projecció que ha tingut fins a l'última edició l'Aqüeducte, que s'ha acabat desortadament per motiu de la crisi econòmica, que és el que l'ha portat a no tenir els patrocinadors que havien de tenir i no ha hagut més remei que acabar-lo. Tot el que comença s'acaba i en aquest cas, lamentant-ho molt, l'aqüeducte s'ha acabat aquí.